romans n'han pas eu conquesta, com et leien antic per tot, de pas brigatar què se passa. Qui a, des un permetent, l'arribada de l'armada, et un cop que le peuple ha estat sometut a Roma, l'avètz trobist en 3 generacions que són més romans que els romans. Els aquitans que van bada romans i que van enamorar aquitans. Ramon, 300 anys avant, que van anar a Roma demandar a estar a part, que s'appelle la Novem Populania, el nou poble, que van demandar a estar a part de la Gaule. Ramon, que senten que ne són pas com els altres, mais que són de civilisation romana, entre la Garonne et la montagne, que s'appelle Aquitania. Le César que bo atau, mais de l'autre costat de la montagne, de là, que són també aquitans.